Salutacions, molt bona vespre i benvinguts a una de les fites de l'any en el món del raspall. Es juga la finalíssima del trofeu Diputació, la Lliga Professional de Raspall. Ja hi tenen els dos equips finalistes, els dos equips que arriben més en forma. De dreta a esquerra i jugant en el bàndol blau, es presenta Alberto, Leandro III i Alfonso Moltó o Alfonso de Barxeta. A l'esquerra d'Alfonso, Sánchez de Montesa i el més grandot, tant en altura com en mèrits esportius, Waldo Vila Gilabert, Waldo d'Oliva. Ens acompanyaran els comentaris. Balduino, molt bona vespre. Bona vespre a tots. El primer que tenim que destacar és la gran trinquetà. S'ha penjat el cartell de no hi ha localitats. Sí, sí, això és una cosa que no sol veure en els trinquets, però aquesta cita se ho mereix. Ahí tenim els protagonistes, han presentat a Leandro III, recordem que és fill del mític Leandro. Va aparèixer el primer Leandro, un germà que s'anomenava Leandro II, i ara el fill que era Leandro III. Perfecte, d'ahir a lo molt ferit. I ahí tenim el gran Alberto, el Chato. Tercera final consecutiva que disputa després de l'accident de moto. És un gran jugador i molt complet. I ahí està una de les grans promeses ja fetes realitats. Alfonso Moltó, Alfonso de Barxeta, té 20 anys, però té uns braços que són un prodigi de la natura. Qui tinguera 20 anys, avui? I a la part contrària, anem a presentar a Sánchez, l'home que farà de mitjà punter de Waldo, 18 anys, el més jovenet de tot el campionat. Sí, sí, és un xiquet amb molt de futur, nascut en Montesa, i igual que Alfonso, i són el relleu que ve. I ara ja només queda per presentar... Este no el coneix ningú. Este no el coneix ningú, no? No el coneixen ni en sa casa. Waldo Vila, per a tu el millor jugador de tots els temps o n'hi ha èpoques i èpoques? Ah, si jo, lo del millor de tots els temps, cada temps té la seva estrella. Jo sent, per exemple, que si Siscar de Piles, que si Malonda, que si Diego, el germà de Carlos i Pepito, si Waldo... Jo crec que cada època té... Jo, per exemple, era un enamorat de Diego, l'Oliva. Reballar, man en blaus. Man en blaus, se n'aniran al dau, segur. En pilota nova sempre val la pena triar dau? Traure. I més amb estos que tenen uns braços de ferro. Pues jo penso que estos dos equips són els que millor han arribat a la final. T'ho dic perquè quan vas començar la Lliga, Waldo encara no estava pràcticament en condicions el dia que es va fer la presentació en la Diputació. I molts aquell dia van dir, enguany la final serà Waldo contra Coeter, però setmana passada en semifinals l'equip de Moltó li va pegar un senyor repàs a l'equip de Moncho, Coeter i Sagasta segon. Sí, però que això és piloto. També comptàvem que Waldo enguany patiria per plegar a la final i així està. I el Coeter és que és un home que normalment està per dalt de tots després de Waldo, però també plega un dia una partida i no ix bé. Dissabte passat es va veure que volent, estos xiquets jugaren barbaritats de pilota. Tenim un precedent en la Lliga regular i és que l'equip blau li va guanyar a Waldo. És l'única derrota que havia obtingut Waldo en la Lliga regular. I amb Piles. I amb Piles. En el mateix trinquet. En el mateix trinquet. O sigui que tot pot passar, però segur que les postures estan a la mà del Waldo. Correcte, doncs ja estan dient per ell que s'hi estan donant de 5. Veus? Dóna la càtedra de 5 i ara la paraula qui la té, l'escala. L'escala és la que mana, home. I els aficionats solen esperar-se a veure si tanta postura té que dona. I ara estan advertint un minut de silenci per la mort de Diego Mena, un gran enamorat del món del futbol, de l'atletisme, de la pilota. Era famós perquè regentava la marisqueria Mena en el port de Dénia. Era famós perquè era un gran home. És el que anava a dir-te. Tots els que han tingut tracte personal amb ell, superbé. I aquesta setmana també va faltar un amic vostre. Sí, el tio Ramon de Xàtiva. Les galeries estan de goma a goma. Ahí tenen a Freddy, el representant de Balnet, dret. I estem parlant que n'hi haurà al voltant de 6 o 700 persones. És que no cap una agulla. Va haver lío en la porta. Lío en la porta perquè els porters, quan van dir que ja no cabia més gent, s'alçaren i se n'anaren i va començar a entrar la gent. Pues ahí estan les postures arreglant-se. Anem a repassar resultats. En semifinals, en la Llosa, Waldo li va guanyar 25-5 al trio de Punxa. Quan va acabar la partida, el pobre Punxa va dir, diu, és que mos ha anul·lat. Diu, contra este no podem fer res.
Bueno, és que va ser una partida que jo crec que se'n va anar massa ràpid, perquè Waldo va gastar una estratègia de... antes de que vinguin a despertar-se i donar-me molta faena, ja tenia 10 per cap, i quan es donaren compte ja se'ls havia menjat. Moro, l'home, no sabia ja on posar-se. Moro, pues, pràcticament, va estar com espectador de, sí, sí, d'una partida de tennis. Les ve a passar per dalt llet, i si Damet, pues, també. No, no, però si Waldo té això, si li pilla el dia i pilla un forat per enclavar-la, te ho pot fer avorrir. I en, llosa, clar, i en la llosa, l'escaleta és el millor lloc. Sí, però l'escaleta és per tots. O sigui que els trinquets són igual per tots. El que passa que hi ha jugador que en un moment determinat troba un puesto on veu un fall o els altres no estan molt posats i l'ix bé. I després la semifinal de Berreguard. Moltó, Alberto i Leandro. Una partida espectacular, sobretot d'Alberto, que va estar molt encertat de cara al 15. 25, el trio de Moncho, Coeter i Sagasta, 10. Sí, sin embargo, la càtedra anava tota la mà de Coeter. Pot ser que aquest dia no li va dir tampoc la pilota al Coeter, perquè moltes pilotes de dalt de la lloseta de dalt van tornar a la pista. Sí, però perquè no les tira ben tirar. Correcte. Perquè si a l'altre li cau, si a tu li cau és perquè no ha anat bé. La sort també juga. Jo no crec... Hi ha qui diu que és jugar, i jo crec que la sort juga en tot. En tots els esports d'elit, el factor bona sort, que és el que deia Luis Aragonés, influís. Diu, sort n'hi ha una, que és la bona i la mala. Diu, jo vull la bona. Diu, la mala te la dona per tu. I veus també en el món del futbol, quan arribes penals. Sí. De llançar i que peguen el pal a que vaig a dins, doncs canvia. Clar, que aixòs que xuten el penalti fluixet, aixòs... Jo cauria mal d'un infart. Hi ha que tindre la sang molt gelada per fer això. Dic jo, o tenen igual. La partida que ha de disputar-se el trinquet municipal Siscar de Piles, un trinquet que està funcionant molt bé i que està ambientant-se. Estan tots els trinquets últimament, sobretot en la zona que jo toco, que és el Raspall, funcionant i en ambient, perquè està així molta gent jove. I la gent jove arrastra gent. Els majors són els que saben jugar i són els que, per exemple, ahir tens un equip, o Waldo, que és un mestre de mestres, en un xiquet de 18 anys, que va duent-lo i va fent-lo jugar igual o més del que sap, perquè és que el futur està ahir, que el mestre ensenya a l'alumne. I encara una altra cosa bona és la quantitat de gent jove que està involucrant-se, sobretot dones, que això és bo, que les dones i les més joves vinguin al trinquet. Això ja és perquè la federació ha fet una gran feina en les escoles. I estan tots els pobles, n'hi ha escoles de pilota. Bo, això va de bo. Valdu, ha tret... Anem a jugar. Està jugant Leandro, havia tret Moltó, li entra Alberto, i primer 15 per als blaus, 0-15, o 15 net a favor dels blaus, ha assegut Alberto, l'home que ha fet el 15. Vostès n'han anat al traure. Torna a traure Moltó. Pica muralla. Ha jugat Waldo, Sánchez, espolsant-se-la damunt. Entra en joc Alberto. La té que jugar Waldo, i 9-15. Alberto buscant-li l'escaleta a Waldo. L'escala, Waldo. Ahí tenim un que... Sí. Un xocotet aficionat. Mira, és dos aficionats. Malonda primer i el Genovés. I el Genovés. Dos aficionats. Tu has tingut oportunitat de jugar en companyia d'ell i... Quina anècdota el ve al cap, per exemple? No, jo no he jugat amb ells. En frontó, no vas navegant? Ah, bueno, però no res. No ves? Però això era un extraterrestre, això no era un joc de pilota. Mos guanyava tots a tot. Jo recordo que un dia em vas comentar una anècdota. Ara, fija't bé, ja ha tret dos voltes, molt tot, va i l'escala. Glixit bé i repeteix. És la tàctica que està buscant Moltó. És el que estava dient, que van buscant a veure on troben un forat. Que en Waldo jo no els veig. Allà va la raspada de Waldo, Moltó, que se la despellusa de damunt. Aquest xiquet, en 18 anys, en una partida de final, la sang gelada que té. Fija't bé, pareix que no li vaig a ell, el Sánchez. Però és de sang calenta, no penses tu que riu. Allà està la palmadeta que pega Sánchez. Es queda dalt, primer 15 per a Rojos, 15 per 30. Dia esta setmana en premsa, Sánchez diu... Jugar en Waldo és una meravella. Jo jugo a les dolcetes,
i les que són complicades m'ha dit que ell les agarrarà. I això és el que està dient. És el que està fent i demanant-la. Està dient, entra-li la que la vega és clara. La clareta. La clareta. La que no. Ja m'encarregui d'ella. De totes formes, Waldo i també el que passa és que està molt mentalitzat i sempre està atent a Sánchez per si hi haguera un fall o qualsevol cosa. 15 per 30, el traure Moltó. Alberto. Sánchez. Bona volea de Moltó. Waldo. Està parat. Que gust dona veure el trinquet així. És que pareix que sigui doble partida. Mira la gent, lo apretat que està ahí darrere en el dau i en el palco. No, sí, al final no cabia. A veure, la té que jugar a l'aire Waldo. Com si fos una caiguda d'escala, igual que en l'alt. La trompa de Waldo. I fa caixa. Dala, que l'havia. A dos. Que fàcil. Serà el millor Joan des del 9, Waldo? Sí. Del 9 i del 8 i del 11. Però quan raspa del 9, com ells poc, no? Com ells poc. A més, és que té totes les pegades boniques. Torna a traure Moltó. Buscant-li l'escala a Waldo. Torna a jugar Moltó. Dintre de volea, Waldo. Este xic li tallaré jo el monyó. Moltó. Allà va Waldo raspant. Moltó a l'aire. La baixa a terra, Sánchez. Alberto molt endarrerit. Raspa Waldo. Moltó. Sánchez. Torna a entrar-li Moltó. Sánchez, ahir pegat a la muralla. La retarà una miqueta a Leandro. Leandro, que va totes. I pegat a 15 desblaus. 15 desblaus, que es posen en vali 30. Ja no està fent molt bon campionat, eh? Més punter que mitjer per a tu. En esta categoria, sí. És molt ràpid i molt, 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 molt valent. Té 31 anys, però un joc completament diferent del de son pare, no? Sí, son pare tenia la pilota molt més forta que ell. Anem a veure que estan al traures blaus. S'han posat en val. A veure si són capaços o no de tancar el joc. Torna a traure amb força. Moltó. Ara l'ha porrat un poc. Li la deixa bona a Waldo. A veure la raspadeta de Waldo. Pilota aèria i que es queda encalat en la galeria. Per tant, baixem a dos. Quina facilitat. La que li deixes bona a Waldo no perdona. No, no. L'altre equip tampoc, eh? Veuràs quan passen el resto com també apleguen Alberto i Moltó apleguen a la galeria. És que són equipos que s'han compenetrat molt bé. A més, un campionat que han tingut temps a practicar. La fa directa, Moltó. Cavallers, l'acaba de fer directa. Baix l'escala. Baix l'escala. Vali 30 per als blaus. Veurem partida, eh? És el segon val que tenen els blaus. I aquí, en el físic, com ha canviat l'any passat? Enguany, Moltó s'ha fet més home, està collant. Ha passat alguna cosa en tots els jugadors joves que han agarrat preparadors físics, s'han mentalitzat en què... Hi ha tarteta, hi ha man dos, dos i joc. Dos i joc. Tota la gent jove està... Perquè tens Alfonso, tens en Moncho, i damunt Moncho és preparador físic. És preparador físic. Tens a Punxa, que també ha agarrat un preparador físic, i el Coetert va tindre una temporada un preparador físic. Està canviant, des de més. És que la gent hi està cuidant-se perquè això és un deport molt pesat. És que el mateix Coetert en guany ha perdut 6 o 7 quilos, i des que no va a l'obra, que està única i exclusivament centrant-se a jugar, diu que rendeix doble. Sí, sí. A més, mira que gust de veure la galeria plena. És que hi ha gent de tots els pobles. Està la dona de Malonda, hi ha gent de Seraco, de Manuel, de Rafael Cofer, de Simat, n'he vist de Museros, de Rafael Bunyol, de Massamagrell.
De la Marina també hi havia molta gent. De la Marina també està Salvador, el del bar del Trinquet. És que la partida, quan és bona, la gent no té perea en agarrar el cotxe i fer quilòmetres. A vosaltres vos agraden el que són aquestes nits golfes que diuen en la Safor? És un bon horari, no? Per lo menos en estiu, per al Trinquet. Els divendres per la nit, antes teníem Gandia que feia les nits màgiques i funcionava. Ara és que està costant també. Per muntar una partida també costa. Entonces, o fas una partida en cartell o tampoc pots fer una nit. Entonces, no podem deixar els Trinquets del dia a dia sense jugadors, perquè tu fas una partida divendres per la nit i el l'endemà els Trinquets que fan partides del dia a dia no poden fer-ne, perquè també tens que agarrar la gent més forta que n'hi ha. Entonces, hem de fer puntualment de moment, però ara n'hi ha una cantera molt gran de jugadors i aplegarem a fer més partides i repartir-les per Trinquets, crec jo, eh? Perquè tot això, ara en l'ambient que hi ha, n'hi ha que donar-li la gent el que vol. Falateta, Waldo. Sanchis, apretant-los. De Waldo. Sensació de perill, la juga bé, moltó. Torna a jugar Waldo, ha de fugir Sanchis del mig. Sanchis, Waldo i 15. 15 neta per a Rochos. Doncs ja va fent els seus 15 Sanchis. El primer joc se l'havien dut els blaus, però ja havia fet algun 15 Sanchis, com també els havia fet Waldo. Ja heu donat compte, està sentint de malonda, estan 5 per cap i en què estan cantant Rochos. El que passa és que en la Safor, Waldo té molt de predicament, no? El que és de Waldo és... En la Safor... Són acerres de Waldo. I en tots els puestos, eh? Però es pot jugar per amistat o quan es va al Trinquet, si el que vols guanyar, tens que pensar en el cap. No, en el Trinquet la passió també juga molt. Ahí estava raspant Sanchis, torna a jugar el surder de Montesa. Segur 15, no? I l'ha fet 15. No, està a l'escala. Està a l'escala. És que si el raspall és difícil ubicar les càmeres, la càmera està ahí al mig de l'escala, però quan té gent al costat, el tapen l'àngul. Allà va molt tot, barbaritats, el que acaba de jugar. Ha tornat a caure la pista, juga Waldo, Alberto. Torna a jugar Waldo. A veure el rebot de molt tot, que el fa molt bé. Hola, Clavel. Dalt la galeria. Quin rebot de moltó. Posa el públic en peu. La gent diu, mare de Déu, quina trompa. Doncs que la gent donant-les a rebot a moltó, eh? Que si té algo bo és jugar a rebot. És un xiquet que, a més, va fer unes proves a jugar per del cordo. I el rebotar i el botibràs... S'ha fet un dimoni. Al frontó també m'han dit que ha arribat a jugar. Jo això no l'ha vist. Sí. Diu a l'Alt, li pega... Deu haver jugat al frontó perquè Barxeta, que és un poble que no té Trinquet, hi ha un frontonet i jo els veig jugar allí. És bo que tots els jugadors juguen a tota classe de jocs, no? Per exemple, de minutes comences en el raspall. Encara si vols te'n pots anar a l'alt, però si has començat en raspall, millors baixos sí que tindràs, no? Jo crec que sí. A més, les escoles estan començant d'ara totes en raspall. I després... El que vol jugar per del cordo, juga per del cordo. El que vol frontó, el bonico és la diversitat que tenim a sis valencians, que tenim de tot. I està apretant Sanchis. I fa el 15. Per tant, 30 i 15 a favor de Rochos. És el tercer... No, el segon 15 que fa en este joc, Sanchis. Tens molta gent de la Vall del Baida ahir, eh? Sí, moltíssima. De Castelló, de Rugà, de Palomar, d'Aielo, de Montitxelvo, també he vist a Rigui per ahir. Trau Waldo, de moment la pessiga malament. Alberto, Sanchis, la salva Moltó, fa blaus Waldo, Moltó, l'ha demanat Waldo, Alberto... Torna a raspar Waldo. A veurem. Rebot d'Alberto. S'ha anat a l'escala. De l'escala, doncs la tenim parada.
No, que bona si a l'esquerra és Ramon, que està portant el trinquet. Ramon és un gran aficionat i és... No sé si és el president del club de pilot o de piles, però entre ell i José María, 4 o 5 xicons més, estan fent una llavor excepcional. Home, han fitxat de monitor a Waldo per l'escola de xiquets. 30 per 15. La té Waldo. Pegant una bona raspà. La juga Moltó. Bot i braç per a Waldo. A rebot la jugarà Alfonso. Se n'ha anat a l'escala, deu d'haver sigut 15 de Waldo. Deu d'haver sigut, espera't, sí, sí, que l'han donat. Pues, vali 15. Roig. Vali 15, roig. De moment, l'anterior joc s'ha fet des del dau, des del traure. I és la primera vegada que té val en tota la partida Waldo. Traguem fort. La para Alberto. Repetís Waldo. La juga Alfonso. Sánchez. Està parat. A veure... Qui la posa en joc, Alberto? El teu amic. Per què diuen xato? Un poquet. És un gran element. Sí, és boníssim. Ahí està Alberto. Bona palmadeta d'Alberto. 30 i val. L'altre dia estava enrotllant-se en Berreguard. Està dient, xiquets estos són jugadors de WhatsApp. Des del moment que sí que són bons. Diu, quan jugava el Cueter primer, quan jugava... Sí, és que Alberto ha tocat una època de jugadors molt potents, entre Coeters, Loripis, Agustí, ens en va comentar també, no? La primera final que va disputar, després miraré les notes, i va ser el primer campió de la Lliga Raspall. Estava Pepito, Agustí... Ell va tindre mala sort, que va pegar un bac en la moto, va tindre uns anys. Però tenia un braç de ferro. Ahí està jugant Alfonso Moltó, l'ha porrat Sánchez. A dos. I estem a dos. Aquest joc està fent-se més llarg que l'anterior. Moltó, la trajectòria que porta és molt bona. Ja n'hi ha gent que vol comparar-lo amb Waldo, però això s'ho té que guanyar. No pretén tant. Clar. De moment va pel bon camí. Que li queden molts anys, en què a Waldo em pensa que té 30... 4. En què li queden 14. Però és una potència ja avui, o sigui, en 20 anys ja és un... Està jugant la final. Torna a treure Waldo. Ui, li ha fet un estrany la pilota, però ha pogut jugar-la encara a rebot. Vinta per davant, Moltó no la fa anar, ara es poden assassinar. Puja Sánchez, 15, ja l'han donat. Doncs val i 30. Roig. Roig. Tercera vegada que tenen val, eh? Alberto avui ja no el veig tan còmodo com el dia de Berreguard. Contra Waldo no juga ningú còmodo, eh? I tinguent-la guanyant que la pots perdre. Tu eres de l'opinió que quan hi ha un bon mitger, però també hi ha un bon resto a la contra, té més possibilitats el resto bo que el mitger? Sí, perquè, a veure... I ara Waldo la fa directa, com hagués fet... Alfonso Moltó, igualen a 5. Dis-me la teva opinió. Un resto contra un mitger, com el resto la pot passar per dalt, i si el mitger no pot entrar en joc, ja pot ser bo. Això és... Si els dos restos són bons, tu poses dos mitgers davant, més fluixets, i es veu partida, perquè de resto a resto van jugant-la. A més, el resto és normalment el que du la partida. Ara, en aquests moments, Pellambre, tens un home que és el coeter que està parant les peus a Waldo, però per parar les peus a Waldo se'n balla el nou. Correcte. Tinc una anècdota del coeter.
i és de Castelló de Rugat, de les partides que programeu en dimecres, li posaràs falta el set a Waldo, i ell diu, jo m'estim més que no li posen falta el set. Diu, tinc que parar-li jo les tretes, i la mà me la fa roja. I això que el coeter té bona mà. Imagina que agarres a un xiquet una miqueta més jove que no té l'estructura òssia tan forta. No li pots posar, avui contra Waldo té que jugar o coeter o Moro o Alberto, de mitgers. A la contra, correcte. Si tu li lleves a aquests tres, és molt difícil fer una partida avui contra Waldo. Doncs esta mateixa partida està programada pel dissabte vinent a Bereguard, com si fos una revanxa. I en dimecres tu tens a Moltó i Coeter contra Waldo i Leandro. Jo vull fer-los patir un poquet més i vull 2-2. I està Cristian també, decimat. No se'n perd cap. Pescater, tots, tota la clec. I el tio Monsó. Monsó, el que era jugador. Jugador de pilota de tota la vida. Gran enamorat també de la pilota. Sovint el veiem en qualsevol trinquet. Piles, Castelló Rugat. A on vulguis que n'hi hagi alegria. Comencem un nou joc. Atre Moltó. Waldo. La fan ara a vore. La pot jugar a rebot. Moltó. Waldo. Amorrant la terra. 15. 15. 15 de Leandro. 15 blau. 15 net. Alberto és cunyà de Roberto de Palomar, no? Però està vivint al Genovés. Al Genovés. Està casat amb la germana de Pasqual II. Un gran jugador. Pasqual II. I Pasqual II no té el nebot este a Miravalles? A Miravalles. Està sent una bona fornada, també, no? De jugadors per ahir, per la Llosa i el Genovés. Sí, sí, no. Tota la zona de la costera i... No, no, estan així jugadors per tots els puestos, eh? O sigui que això dona molt de gust veure la quantitat de xiquillos i de les escoles que n'hi ha. Voleteta de Moltó. Sant Patets per davant. Waldo. Alberto. La feina és per a Waldo. Sempre buscant-li. Vas a l'escala. Waldo, que la fan ara Moltó. La té que jugar a rebot. L'ha porrat Moltó. Moltó. Per tant, 15 rots. A 500. De la Llosa, últimament, ha eixit Sidamet, Pepe, no? Pepe, està jugant Moltó. Del Genovés està jugant també el germà de Carlos, el que juga a l'alt, el fill de Joaquín, que és més jovenet. És més jovenet. No, això Fornany ja pateix un pallat. Ha sigut 15 peres blaus, perquè l'ha tocat Sánchez. El 15 li l'apuntem a Leandro. La partida que està 30 per 15. Però si en l'Horta de Gandia també està eixint molt de jugador, està eixint punxa. N'hi ha un xiquet de Piles que li diuen Pau. Pau. Que també té apunta maneres. Doncs Pau ha guanyat la partida anterior. Jugaven Pau, Néstor, que és de Pego, i Femenia, que és d'Oliva. Ells han fet 25 contra Sergio, Borja i Ian. Que no és Jan, sinó Ian, com en l'anglès. Veus, si el fiques, n'hi ha de tots els pobles ahir. En els xiquets. La té para Waldo. El braç poderós, aquest martell que té Waldo. Que des d'ahir la fe directa. Ja va caiguda d'escala. Bona paràbola. Alberto, que l'acompanya en la vista. A jugar rebot a col. Torna a jugar Waldo. Alberto molt endarrerit, ajudant a Moltó. Torna l'escopeta a Waldo. Cosint contra la muralla Alfonso. I 15 per a Waldo. Estem a 2. I Waldo, que sembla que continua dient-li a Sánchez, tranquil. Si està el pare. Psicològicament també és una màquina, eh? Banda de carregar-se la partida ell de faena. Sempre va manant faena i donant tranquil·litat. Farà un parell de setmanes va jugar amb Piles contra el Coeter.
i anava perdent ell 3 jocs a 0. En cada es va remuntar i va acabar la partida 20-25. Vindrà Alfonso. Lluís Sánchez. Són els dos restos. Waldo, apretant. És el que estàvem dient. Alberto jugarà un nit molt, però no l'agarra. Leandro. Buscant-li baix l'escala. A Waldo, apreta Leandro. Ho solventa Waldo, a veure Moltó. Està parat. Molt a l'esquerra de Moltó. No està mal. Waldo. Moltó de volea. La morra a terra, Waldo. Alberto, que ja fa temps que no l'anomenaven. 15 blau. I que bonic han deixat el trinquet. És del club. Esta setmana han pintat, han passat una màquina pel piso. Havien d'haver fet una foto de quan estaven treballant tots. No, no, n'hi ha fotos penjades, però de l'onet que s'havia quedat el trinquet i de la patxossa que s'han pegat després de netejar, també. Però això és afició, home. És que la gent no ho sap, potser el que no és molt aficionat, la feina que porta de granar, de passar-la... Sí, però és que ells li han llevat la cara completament, han pintat el trinquet, han passat una màquina perquè no s'esvaren els jugadors. Valitenda per als blaus. Que voldríem fer 10-5 a la partida. Així el que trenca un joc des del resto és el que es pot endur el gat a l'aigua o què? En Waldo no n'hi ha mai. Hasta que no l'has mort, no està mort. Així és com els blaus, no? Hasta que no estan en l'arrastre... No, i més anem. Estan vius. Anem a veure Alberto. Bona raspada d'Alberto, fuig Sánchez, la juga Waldo, torna a provar sort, ara no li ha anat en excés la pilota, l'ha porrat, Waldo, i ala, a posar el públic en peu. Com es nota on està el públic i la Safor? Mira, veiem que aquesta xica està aplaudint ahir, és del club de Quatretonda. Quatretonda també estan menejant-se, no? Sí, sí, han fet. I Otos, i Benigànim... No, no, tant la Vall del Baida està manejant-se molt i tenen un campionat de la Vall del Baida que juguen tots els fins de setmana, tots els poblets. Estem a 2. Trau Alfonso Moltó. Alberto. Torna a carregar Moltó. Posant la palma. L'apreta Waldo, molt ben contestat ahir Leandro. És que és molt valent. Alberto. A rebot la juga Waldo, sempre buscant diagonals. És una de les premisses també, no?, en el món del raspall. Mai jugar recte, sempre, com si jugares a billar. I allà va Waldo, posant el públic en peu. Mira el que són les coses. Tenien Val i 30 blaus i ara el Val tenen els rojos. Dos pilotes de Waldo capgiren el joc. Cris de Waldo, Waldo, s'escolten allà al fons. Sa mare també l'ha vist per la galeria de dalt. Sa mare sempre està. A totes? A totes. Ella i les amigues, la tia Isabel. Estem en Val i 30. Alfonso que està a punt per a traure. A contar-se la mala, veus? Ara va. Alfonso, juga Waldo, Alberto, a l'esquerra l'ha jugat Waldo, ha fugit del mig, Sánchez, que li entra ara, Waldo. Amunt. Moltó, la demana, Waldo, s'arrima Sánchez, ha jugat Moltó, bon intercanvi de colps, Alberto, Waldo, Alberto, Sánchez, Moltó. La dreta de Waldo. A rebot la juga Moltó, una forma defectuosa. Sánchez. I caigut.
Tornat a jugar Moltó. Waldo, Alberto, Sánchez, Alberto. Waldo, otra vez Alberto. Ahora no está Fileandro, pero ahora sí que rectifica. Waldo salvándola. Alberto apretant. Y 15. 15 blau, per tant, perden el bal. Estem a 2. Este es 15, se juega mucho pilota, ¿eh? Pues portem a veure 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 15. Bueno, 8 15 en el joc, pero este 15 s'ha jugat barbaritats. Apretava Alberto, defensava Waldo, entrava en escena Sánchez, aparegut Leandro i estem a 2. ¿Cómo puede potenciar un jugador la treta? ¿Cómo puede potenciarla? Sí, ¿cómo puedes hacer que el vaya más? Pues yo no lo sé, yo he jugado siempre davant, pero yo creo que eso es natural. La fuerza de piloto es natural. Enseñarse a jugar sí que se puede enseñar un mes, un jugador menos, pero tú ves cómo le tira Waldo y después tú haces la misma postura que él y la portes dos números. Lo que no está es molt de bragueta, ¿no? Con Trea Loripi, últimamente, ¿o qué? De bragueta, la pilota de braç fa molt de mal. De bragueta, Loripi també treia de braç, de jove. Passa és que, com se'l notava... Allà va Waldo, la pilota que no cau. Ah, sí, sí, que ha caigut. És que estava aplaudint del de... el d'Oliva. Ara sí. Balpas blaus. Feliciten a Moltó. Riu Waldo, una galeria que no cap una ulla, que caiga la pilota de dalt. Això és la sort, això que tu dius. És que el d'Oliva se pot aplaudir. Clar, està dalt la galeria, en una galeria plena. Però, clar, qualsevol... no s'arrima. Anem a veure que els blaus poden fer 10 per 5. Moltó. I la fa treta directa, altra vega. Doncs 10 per 5, els blaus que estan per davant en el marcador. I la càtedra patint. Sempre es patís, no? Diuen que patixes, jo entenc 20 com 200. Doncs passen al resto. Waldo, que vindrà al traure. Molta calor, molt de palmito. Però és que a més estaven jugant els xiquets i estava el trinquet ple. Avui era impossible aparcar. I si una cosa té bona el trinquet de piles és... El pàrquing. Sí, el pàrquing de les rodalies. En què tiren rojos, eh? 10 per 5 i en què tiren rojos. Sé que la càtedra en què confia. Quan parlem de la càtedra, també li podríem dir a la gent menys entesa que normalment a la càtedra ens referim als postors forts, que són els que marquen les postures, no? Els postors forts ja no, sinó la gent que va al dia a dia, que segueix molt les partides, encara que siguin jugadors de 10 euros, de 20 euros, també es considera que és un home que està posat, que està tret. El postor fort a voltes també juga al jugador. Anem a veure per què té el traure. Waldo, apretant fort. El primer colpeig. Moltó, la té bona Sánchez. Buscant la muralla, la defensa Alberto. Waldo, des del 2. Contesta Alberto. Es diu Alfonso. Waldo, sempre que pot, se'n va cara amunt. Moltó, l'ha porrat Sánchez. La raspa Moltó. Waldo. Torna a jugar Waldo. Alberto, Alberto, que va cap a dalt i cau, cau, cau. Això, com t'ho expliques, que ha caigut d'una galeria tan plena. En el meu poble dir, és que això no ha anat a missa avui. Vols dir? Lleno del pecat. Ben jugar, Moltó, Waldo, de volea.
Vull que la té bona. Saig no, fuig. L'altura 3. Waldo, bona raspa. Alberto, 15 per a Waldo. 15 per a Waldo, veus? Una pilota de la galeria. Hay que ver lo ben arregladita que está la gente ahí dalt en la galería. Y la galería lateral igual. A veure, tú que eres un chico de crónicas deportivas, dime quin deport del món es jugadors de cualquier deport parlen amb la gent. En este, es l'únic que conec. I no n'hi ha mai problemes. Però és com si fos una forma de llevar-se l'atenció. És el mateix jugador el que va i li parla al públic. A lo millor el coneix o no el coneix. I és una cosa que jo moltes voltes em fixe, veus, ara veiem les Olimpiades, veure quin jugador, fins quan es presenten, porten els cascos de música per no escoltar ningú. Este esport és completament diferent a tots i ens fa també sentir-nos una miqueta privilegiats, perquè el que no prova este ambient no sap a lo que està renunciant. Però que n'hi ha algú més bonic que València i els valencians? Poc. Per l'amor de Déu. Allà va Waldo. Quin martell té en el braç. Li la para de moment Alberto. Puja la càrrega Waldo. Sanchis, Alberto. Waldo, que es fa el cabell i entra bé. A veure, el rebot comença a Moltó. Moltó, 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 cap a dalt. I es queda a 500. 15 blau. Moltó també està pegant-se un festival avui, de lo que són tretes directes i de rebots enviar-la a la galeria. És el que tu estàs dient. Waldo, per llevar-se de damunt Alberto, està fent grapats amunt. I el xiquet este és un fenomen rebotant de braç i està lluint-se. Però és que si no és Waldo, ahir davant, entre aquests dos dimonis que té ahir davant Moltó, li ho poden fer avorrir. Setmana passada, Leandro va jugar barbaritats, tant quan atacava com quan tenia que regular. Vam defensar unes pilotes que... Ho tornaràs a veure en la repetició en la tele i dius, com pot ser això? Moltó, ha posat la maneta, de moment ha superat a Sanchis. Alberto, Waldo, té que arrimar-se del mig. Sanchis, Sanchis, arraconant els blaus. Bona esquerra de Moltó. Waldo, Alberto. Alta i molla perillosa, a rebot. Viente Alberto. Es queda. 30 i 15 per als blaus. Estan donant-se ànims els blaus. Que estan... Moltó, Alberto i Leandro. No hi ha dos sin tres. Che que bo. Estos són del grup del Facebook. Che que bo. Algo ha passat per la galeria que la gent xilla. Sí. Doncs possiblement han protestat que anar la pilota i un, no sé si l'intent de fugir o què, l'ha aguantat o l'hi pegat i ha fet que es quedara. L'haurà parat. 30-15 i això enerva seguidors de l'equip roig. Ha anat un moment al vestidor Waldo. Voldrà parlar-li una miqueta a Sanchis, no? 30 per 15, tens que tornar a portar la partida. Si el fan este joc, malament.